Jo crec que avui és un dia important amb la clausura d'aquest bienni any Albéniz, on finalment en data 28 de desembre hem clausurat a Barcelona, al mateix lloc on vam inaugurar ara fa 2 anys, en el cementiri de Montjuïc, els fets que es van produir ara fa un any i mig, al mes d'agost, a Camprodon, ens ha fet portar aquest espectacle aquí al Liceu de Barcelona i podem dir que hem obert i hem clausurat aquí a Barcelona. La valoració és molt positiva, realment un marc incomparable. No és el nostre pont de Camprodon, ni l'imatge que teníem de Camprodon, però és un format molt adequat a teatres, on aquest espectacle pot donar la volta per aquests teatres que avui mateix ho hem pogut veure i s'ha demostrat. Molt bona nit. A l'estiu del 2009, Camprodon es va unir per homenatjar el seu fill més universal, Isaac Albéniz. Poques emocions són més agraïdes per un viatger que veure que el recorden, i aquest sentiment que ofereix el poble de Camprodon contribueix a revitalitzar la història. Per posar en escena aquest homenatge, es va escollir el seu paratge més emblemàtic, l'amfiteatre del Pont Nou. Es construí un gran escenari, unes generoses grades. S'instal·là amb gran dificultat una pantalla gegant a l'arc gran del pont. A més, Televisió Espanyola desplegà un impressionant dispositiu tècnic i humà. Fou un meravellós viatge fins que un conegut gens desitjat
ens visità inoportunament. Però l'univers és persistent i avui l'emblemàtic Liceu acull la culminació d'aquest sentit homenatge. Viatgem, doncs, definitivament pel meravellós univers albéniz. Bueno, jo us haig de dir que soc una persona molt i molt satisfeta avui, entusiasmada de tot, del concert, de l'espectacle en si, del Liceu i sobretot de la resposta dels camprodonins i camprodonines. Avui em sembla que hem fet allò, tots plegats, un acte que recordarem molt i molt d'anys i per tant era doncs una fita. Quan vam començar l'any al Benis era una fita complicada però molt important per Camprodon i em sembla que el decurs de tot el que ha estat aquests 2 anys i molt especialment avui aquesta clausura a aquest nivell em sembla que ha estat una cosa molt molt important per Camprodon. Aquest binomi Albéniz-Camprodon es recordarà per tot el que s'ha fet al llarg d'aquests 2 anys, però sens dubte el poble de Camprodon, tots plegats, recordarem el que hem viscut avui al Gran Teatre del Liceu amb Albéniz, amb la seva música, però també amb l'escalf de tot el poble, del nostre poble.
Teníem tot el poble de Camprodon avui aquí al Teatre del Liceu, per tant, és un èxit de participació tant de la gent de Camprodon com també tota la gent que no ha pogut entrar avui i no ha trobat les entrades perquè evidentment no hi cabíem tots, no? Per tant, bueno, poder veure l'espectacle complet després de la frustració que vam tenir quan el teníem que inaugurar a Camprodon, doncs la veritat és que ha sigut un èxit. I acompanyat doncs, de tota aquesta gent de Camprodon i la gent doncs, que està al voltant de l'Albenis, doncs, bueno, sempre és agradable i la valoració és francament positiva. Home, estic molt content perquè bueno, ha sigut un llarg recorregut per arribar fins al dia d'avui i veig que tothom està molt content, que és el que més em complau. Jo estic encantat perquè a mi personalment ja m'agrada molt, o sigui que si als altres els agrada, molt content, de veritat. I molt agraït perquè tothom està molt carinyós i veig que disfruta del projecte, que és el que a mi em complau. M'ha semblat molt bé. L'altra vegada ens va quedar un regust entre dolç i amarg de que no es volgués veure tot això, i aquesta vegada ens sembla que tothom ha sortit molt content i bé, d'alguna manera aquest esperit camprodoní dels de Camprodon i dels de Camprodon que també estan a Barcelona, doncs ens hem retrobat tots aquí, que és, en definitiva és del que es tractava, és l'homenatge a l'Isaac Albéniz, però també ens hem homenatjat tota la gent del poble de Camprodon, de veure que som capaços de reconèixer doncs, a la nostra gent. Molt bé, hi ha hagut alguna petita variació del que s'havia de fer a Camprodon, però finalment ha sigut també una espina que ens hem tret pel fet d'haver-se hagut de suspendre l'any passat. I a nivell de la Fundació, doncs, satisfets, personalment també. El concert ha estat realment molt maco, la Jove Orquestra de Catalunya ha tocat molt bé, tota la coordinació entre les cançons ha estat molt encertada i realment el marc ha estat realment incomparable fer-ho aquí al Liceu de Barcelona. Realment un poble molt entregat, molt cultural, molt sensibilitzat amb Albéniz i realment ha sigut algú per recordar. Realment curiós trobar-se mig Camprodon a Barcelona. Vingut a peu, baixant de la plaça Catalunya, semblava el carrer València a les Rambles.